L'Oficina de Català de Lloret de Mar ha hagut d'incrementar els cursos per aquest quadrimestre del 2016. I és que la petició, sobretot de cursos inicials, ha fet que s'arribés gairebé als 300 alumnes interessats en matricular-se. En total, si bé hi havia previst fins a 12 classes diferents amb tots els nivells, se n'han acabat oferint 13 i amb llista d'espera. La motivació dels cursatistes és molt variada, des de qui vol ajudar els seus fills amb els deures de català a qui vol assumir la llengua com a eina de treball i oportunitat. I la procedència dels alumnes també és molt diversa. Precisament, si una cosa caracteritza els nostres alumnes és la diversitat. Tenim moltíssima diversitat a l'aula i llavors, per exemple, en el nivell inicial tenim moltes persones de Rússia, de l'Índia i del Marroc. Llavors, en el bàsic, per dir-ho així, s'incorporen persones provinents de Sud-amèrica, perquè la diferència entre inicial i bàsic és justament si se sap alguna llengua romànica es fa directament al bàsic, si no se'n sap cap es fa a l'inicial. Els cursos s'estructuren per quadrimestres, així doncs l'actual s'acabarà a l'abril, el següent anirà de maig a l'agost i d'octubre a desembre. Tota la informació a la nova seu de l'Oficina de Català al carrer Felicià Serra i Mont, al web o al Facebook de l'Oficina de Català de Lloret de Mar.